Palau del Vent és una novel·la històrica situada al voltant de l'any 1000 al Comtat d'Empúries, quan es va traslladar la seu a Castelló. A través dels personatges de la novel·la es reflecteixen els grans canvis històrics d'aquell moment. Així assistim a l'atac de Barcelona per al Mansur, a les intrigues al voltant de les grans obres a la vila de Castelló i a la plana de l'Empordà, on es varen dessecar llacunes i aiguamolls, i més amplament la pacificació i organització dels comtats catalans en un nou país independent de l'imperi carolingi. Els personatges viuen també grans canvis culturals, entre altres la formació de la llengua catalana i l'inici de la música trobadoresca. Hi ha algunes al·lusions a canvis similars als anys 60 i 70, com la nova cançó catalana i la revolució musical i cultural encapçalada pels Beatles. A Palau del Vent hi trobareu també llegendes com el Gruel i l'Anell de Sant Pere, que suposadament encara es troba extraviat a la muntanya de Sant Pere de Roda. Finalment, no podia faltar-hi la tramuntana, essencial perquè l'Empordà sigui tan bonic i la intriga de la novel·la tingui un final feliç.